Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar. Una plata d'enciam ben
Una plata d'enciam ben amanida, una plata d'enciam ben amanida amb oli i sal. Sucarem un tros de pa per qui toqui, sucarem un tros de pa per qui toqui en amagar.